Hombre, bones, què tal? Com estàs? Bé. Que no te'n recordes de mi? No? No, en aquests moments no. Sí, home, que sóc el Gerard. Ah, pues encantada. Gerard, jo la Però, Carmen. home, ja ho sé, Carmen, ja et conec. Tu no te'n recordes de mi? No, Segur? en aquests moments no. Però podries dir de que... Sí, home, no te'n recordes del poble? Sí, que vam estar falset, un estiu. Ah, potser sí. Això t'ho hauries de fer mirar, perquè la memòria em sembla que no la tens molt bé. Hombre, tu també has vingut aquí? Què tal? Que no t'alegres de veure'm? Sí? Sí? De què em coneixes? No? Sí, home, que vam estar estudiant junts. No te'n recordes? No? Ai, no sé què em passa. Imagineu que us passa un dia això quan aneu pel carrer? Us imagineu que us passa no només amb una persona, sinó amb totes les persones que us trobeu? Us imagineu que us passa no només que no coneixeu les persones, sinó que tampoc coneixeu el lloc on el que esteu? Us imagineu que un dia us desperteu a mitjanit i no coneixeu a la persona que teniu al costat? I que a més no reconeixeu la casa? Us imagineu? Doncs això és el que els passa als pacients amb Alzheimer durant bastants anys de la seva vida. És fàcil entendre que si a algú li passa això, el que farà és posar-se nerviós, posar-se agressiu i probablement voldrà marxar d'aquell lloc que no coneix per anar a buscar a casa seva. Doncs desgraciadament això és el que viuen ells durant molt de temps i el que tenen és una malaltia que avui en dia no podem curar. Malgrat que no la podem curar, durant els últims anys hem descobert moltes coses, que són les que us intentaré explicar al llarg dels pròxims minuts, però sabeu que continua sent tot un misteri. L'any passat, a l'edició de l'any passat, us van parlar de l'univers, us van parlar de coses magnífiques, de coses meravelloses, però heu de tenir en compte que el gran enigma de l'univers no està fora, sinó que el teniu damunt dels vostres ombros. Si veieu una imatge del cervell, la que teniu a sota, i de l'univers, la que teniu a sobre, veieu que tampoc són tan diferents. I com deia el gran Cajal, probablement per aconseguir entendre l'univers, primer haurem de ser capaços d'entendre el nostre cervell. I probablement tenia raó, perquè durant l'últim segle, que és més o menys el temps que fa que s'ha descrit la malaltia, l'espècie humana ha sigut capaç de fer coses espectaculars. Ha sigut capaç de portar l'home a la Lluna, encara que hi hagi gent que ho posi en dubte. A principis del segle passat es va fer un dels grans descobriments, que va ser la penicil·lina. Això ens ha permès canviar l'esperança de vida, passat de viure 40 anys a principis del segle passat a viure en 80-85 actualment. I probablement és el responsable que avui estem aquí parlant de la malaltia d'Alzheimer. I durant els últims 20 o 30 anys, paraules que sempre s'havien associat a mort, com era la paraula càncer, doncs en els darrers anys això ho han pogut canviar, molts càncers es curen i molts d'altres aconseguim allargar la supervivència. Malgrat tot, continuem tenint un gran repte com a espècie, que és intentar descobrir per què en moltes persones, a partir de certa edat, el cervell es comença a atrofiar i comencen a aparèixer una sèrie de símptomes del que anomenem les malalties degeneratives. Les malalties degeneratives habitualment apareixen en gent gran, algunes apareixen en gent jove, i totes elles tenen una sèrie de característiques similars. Tenen un inici progressiu, a diferència d'una crisi epilèptica, d'un infart. No recordem el dia i l'hora que van començar, sinó que comencen amb oblits, comença a estar més torpe. Com dèiem, com que moltes vegades passa amb gent gran, pensem que és normal, per l'edat, el padrí s'ha fet gran, i a poc aquests símptomes van progressant. Algunes més ràpid, algunes més a poc, fins que arriba un dia que passa alguna cosa que ens fa pensar que probablement allò que pensàvem que era normal per l'edat ja no ho és i és alguna malaltia. Normalment tampoc trobem un factor desencadenant. No va coincidir amb que es prengués un tòxic, no va coincidir que hagués passat res espectacular, sinó que els símptomes van anar apareixent. I també es caracteritzen perquè en unes malalties s'afectaran un grup de neurones determinades i en unes altres malalties se n'afectaran unes altres. I això és el que ens donarà els símptomes que són diferents d'unes i de les altres. Desgraciadament, una altra característica que tenen totes elles és que cap es pot curar, almenys de moment.
I comparteixen alguns factors de risc. Són més freqüents en determinades famílies i, per tant, hi ha una certa predisposició genètica. I, com us deia, en la majoria d'elles, el principal factor de risc és l'edat. Com més grans siguem, més risc tindrem de tenir les malalties. Després n'hi ha uns altres que varien, i algunes són més freqüents amb homes, d'altres són més freqüents amb dones. La majoria dels factors de risc vascular, que us heu sentit amb totes les malalties, la tensió, el sucre, el colesterol, també són factors de risc de la malaltia d'Alzheimer. I després, en alguns casos, traumatismes de repetició o depressions de llarga durada també poden ser factors de risc. De totes elles, de totes les malalties degeneratives, concretament us parlaré de la malaltia d'Alzheimer perquè de llarg és la més freqüent i, com veureu pròximament, en els pròxims anys encara ho serà molt més. Aquí teniu una foto de la primera pacient que es va diagnosticar del que avui coneixem com malaltia d'Alzheimer. És una pacient que es va morir als 51 anys. Va començar amb uns símptomes amb deliris, després va començar a estar agressiva, va començar a presentar dèficits de memòria i va acabar ingressada en un hospital psiquiàtric i, com us deia, es va morir als 51 anys. Quan es va morir, el senyor que teniu a la vostra dreta, el senyor Alzheimer va estudiar el seu cervell i va descriure les característiques pròpies del que avui coneixem com a malaltia d'Alzheimer. Això va ser el 1907. El 2007, un il·lustre català també va manifestar que tenia la malaltia d'Alzheimer. Han passat 100 anys des que es va descriure la malaltia fins a aquesta foto que teniu aquí. Durant aquests 100 anys no s'ha descobert res que permeti curar la malaltia, però almenys podeu veure que la qualitat de vida dels pacients és obvi que és molt diferent. Us deia que l'edat és el principal factor de risc i un dels motius que estiguem aquí és perquè és una malaltia que preocupa i preocupa perquè avui és molt freqüent, uns 14 milions d'afectats a Europa, uns 40 milions d'afectats a tot el món. Imagineu-vos un país sencer com Espanya només habitat per pacients amb Alzheimer. Ni familiars, ni cuidadors, ni residències, només pacients amb Alzheimer. Però si veieu aquesta gràfica, l'esperança de vida veieu que augmenta exponencialment. En groc teniu els països occidentals, que tampoc augmenta tant, però sobretot en color blau teniu els països en vies de desenvolupament, que en els pròxims anys tindran una explosió demogràfica i això voldrà dir que tindran molts més casos de malaltia d'Alzheimer. De manera que si no fem res, probablement al 2050 passem de 40 milions de persones afectades a 150. Per tant, és una malaltia molt freqüent que suposa una epidèmia no només sanitària, sinó també social, perquè és una malaltia que afecta les famílies i, evidentment, econòmica. Els símptomes, la majoria associareu la malaltia a pèrdua de memòria. I, de fet, és el símptoma característic i predominant, pèrdua de la memòria de les coses recents. Conserven la memòria de les coses antigues. Al principi ja poden tenir problemes per reconèixer algunes persones, primer persones que són menys conegudes, que fa temps que no veiem, però a mesura que progressi la malaltia, acabarà coneixent o sense conèixer a familiars molt pròxims. També des del principi de la malaltia, moltes vegades, hi ha problemes d'orientació temporal, difícil de saber el dia, el mes o l'any en el que estem, o dificultats per saber fer coses que s'han fet habitualment sense cap problema i que ni tan sols pensem quan les estem fent. I com us deia, a vegades també poden estar desorientats i no saben ben bé on estan. Però junt amb tots aquests símptomes, que normalment són els que fan que el pacient vingui a la consulta, hi ha uns altres símptomes que al final, moltes vegades, provoquen més sofriment a la família que els símptomes inicials. Un exemple és l'apatia, la falta d'iniciativa. Moltes vegades el pacient és una persona activa o era una persona activa i de sobte necessita que li diguin tot allò que ha de fer i si no, per si sol no té la iniciativa de fer-ho. Us deia abans, us imagineu que us desperteu al costat d'una persona que no coneixeu i en un lloc que no coneixeu, us poseu nerviosos, agressius, irritables, i si a més el que us passa és que comenceu a veure coses i veieu l'habitació plena de gent o veieu que de les parets pengen coses que vosaltres no coneixeu, doncs probablement estareu encara més assustats i el més probable que feu és que marxeu de casa. I si a més no sabeu si estem a l'estiu, o estem a la tardor o estem a la primavera, doncs potser sortireu de casa vestits d'una manera inadequada. Però per què passa tot això? Per què passen tots aquests símptomes? Probablement la història és molt complicada. Si la intentem simplificar, trobarem que el cervell d'aquests pacients
trobem dues substàncies que són les característiques de la malaltia i que el senyor Alzheimer ja les va descriure amb aquesta pacient que hem vist al principi. Una, la que teniu a sota, són els dipòsits d'amiloide, les plaques senils, i la que teniu a sobre és una altra que es diu la proteïna tau. Probablement, per raons que no venen al cas, la que teniu a sota és la responsable de començar tots els símptomes de la malaltia, començar tot el procés de degeneració del cervell, i la que tenim a sobre és la responsable de que un cop ja s'ha començat la malaltia, tots els símptomes es vagin propagant i vagin progressant. Això ho vam veure quan un pacient s'havia mort i vam poder veure que tenia això al seu cervell. Durant molts anys, durant 95 anys de conèixer la malaltia, l'única manera de saber segur si els símptomes que tenia el pacient eren deguts a aquesta malaltia era estudiant el seu cervell. És evident que si la volem curar, necessitarem fer un diagnòstic molt precoç. Sabem que aquestes substàncies es comencen a dipositar al cervell del pacient uns 15 o 20 anys abans que comenci a tenir el primer símptoma. Per tant, si el que volem fer és curar la malaltia, potser quan el pacient ja té molts símptomes arribem massa tard. Llavors, el que hem intentat fer durant els últims anys és trobar estratègies, eines que ens permetin veure aquests dipòsits d'aquestes substàncies als cervells dels pacients en vida. Avui som capaços de fer-ho. Aquesta és una tècnica molt visual, tenim altres possibilitats de fer-ho, i que ens diuen, per exemple, com veieu a la imatge de sobre, el que està de color vermell ens diu que hi ha els dipòsits d'amiloide d'aquesta substància que hem dit que era la responsable d'iniciar la malaltia. No només això, sinó que som capaços a la imatge de sota, on veieu les fletxes blanques, de veure que aquest cervell no funciona correctament. Per tant, sabem el que hi ha dipositat i sabem que no funciona al cervell. El següent pas serà intentar eliminar aquestes substàncies que es dipositen. Això avui, al 2016, també som capaços de fer-ho. A un costat un cervell on es veuen les marques vermelles, és el dipòsit d'amiloide, a l'altre costat les marques d'amiloide han desaparegut. Això s'ha aconseguit gràcies a un fàrmac i hi ha moltes estratègies que aconsegueixen fer això. El següent repte, el següent pas que tenim per aconseguir com a espècie humana és no només eliminar aquesta substància del cervell, sinó també que el pacient recuperi la memòria o com a mínim no la continuï perdent. I com us he dit abans, perquè aconseguim això i perquè la malaltia d'Alzheimer deixi de ser incurable, necessitarem fer un diagnòstic en fases molt inicials. I per això heu de ser tots conscients i ens heu d'ajudar els metges a portar el diagnòstic i a portar els pacients en fases molt, molt inicials de la malaltia. Mentre no aconseguim fer això, el que podeu fer, tots els que esteu aquí, és intentar fer coses com les que heu fet aquesta tarda. Venir a actes socials i fer estimulació cognitiva. Podeu fer exercici físic. Ha demostrat de sobres que l'exercici físic estimula la producció de noves neurones. I heu de menjar bé. I heu de menjar de forma saludable. No és tan agradable com prendre's una pastilla i moltes vegades suposa més esforç. Però aquestes tres coses juntes han demostrat que amb gent gran que no té problemes de memòria, que no té en principi una malaltia d'Alzheimer, fer les tres activitats augmentava la seva capacitat cognitiva. I estudis no molt lluny d'aquí, on junt amb tot això el que fèiem era suplements a la dieta amb oli d'oliva, tan simple com això, i fruits secs encara millorava més la cognició de la gent gran. Desconeixem si això, un cop ha començat ja el procés degeneratiu de la malaltia, continua sent útil, però mentre no tinguem cap símptoma, tenim estratègies per intentar millorar la cognició. I si aconseguim fer tot això i a més ho fem sent feliços, segur que tindrem l'èxit assegurat. Moltes gràcies.